Així, en blanc i negre i amb aquests instruments com a eines de treball, va començar el projecte de FIAC, un projecte basat en cobrir les necessitats assistencials que va començar a tenir forma als anys 30 del segle passat. El 1933 s'obria el primer dispensari d'urgències just al costat de les Rambles de Barcelona, encara que la primera clínica FIAC va veure la llum quasi 20 anys més tard. El 2 d'abril de 1951 s'inaugurava la clínica Bailén, que tenia com a principal objectiu atendre els motoristes accidentats. Més de 3.000 persones van ser tractades durant el primer any de vida de la clínica. Va ser una època amb recursos humans i materials limitats, però condimentada amb grans dosis d'il·lusió. L'època dels uniformes de còfia i faldilla embidonada. Uns anys en els que la família Sàrries es convertia en la columna vertebral de la clínica. Mentrestant, la societat barcelonina s'acostumava a veure-la retratada a la premsa de l'època. Rius de tinta amb els que fer memòria sobre aquella ja històrica Clínica Bailén. Els anys 80 van ser claus per al desenvolupament de l'entitat. Seguint un ambiciós projecte, FIAC va construir al cor de Barcelona, a l'Avinguda Diagonal, una nova clínica amb la que ampliava el ventall de serveis oferts als mutualistes. La clínica Fundació FIAC es va especialitzar en donar suport a la investigació en l'àmbit de traumatologia i medicina de l'esport. Era pionera en tecnologia, amb 44 habitacions exteriors individuals distribuïdes en dues plantes, un laboratori clínic, un complet servei d'urgències i tres quiròfans, la clínica Fundació FIAC va rebre el reconeixement a la seva feina els anys 2002 i 2009 amb el Premi a l'Excel·lència Hospital Top 20. Avui, aquesta clínica s'ha quedat petita i per això el futur ja té nom. Clínica Diagonal, un nou centre de medicina integral pensat per a tractar el 95% de les patologies que pot presentar una família. I és que la Clínica Diagonal és la clínica de la família. El tracte personalitzat, el confort de les seves instal·lacions i el rigorós respecte per les necessitats del pacient són la seva marca d'identitat. Compta amb professionals de la medicina de primer ordre i està equipada amb tecnologia d'última generació, una tecnologia que es posa a disposició de noves especialitats en pediatria, ginecologia i obstetrícia, medicina interna, oncologia i neurocirurgia. Per altra banda, té 80 habitacions individuals exteriors i està dotada dels més moderns mitjans de diagnòstic per la imatge amb equipaments d'última generació com el TAC i la ressonància magnètica nuclear. Una altra de les novetats és una unitat de cures intensives i un servei d'urgències amb 8 boxes en els que es dona cobertura a la major part de les especialitats. Des d'ahir fins avui i pensant sempre en el demà, FIAC segueix treballant en aquest projecte de la mà dels millors professionals perquè els seus pacients disfrutin de les millors prestacions.